Sí, és veritat, la situació avui és immillorable, però la setmana que ve descansem i bueno, ens hem posat cinquets per cua i jo crec que els nostres rivals directes tenen partits complicadíssims la setmana que ve i espero doncs, que el resultat sigui el que estem avui, a cinquets per la cua i salvem la categoria, ens ho mereixem. Jo al Talal, per poder encarrilar el partit, sabíem que teníem pocs canvis i bueno, ens ha sortit bé, la jugada era aquesta, era apostar per arriscar, no ens valia una altra cosa que la victòria. Hem arriscat i bueno, avui ens ha sortit bé, hem corregit quatre coses a mitja part, hem pogut fer el tercer i per al partit se'ns ha fet una mica llarg, la veritat. Però, bueno, sí, és el mateix final que bueno, era inesperat. L'equip s'ha enxufat molt, han tingut la sort de comptar amb gent de l'staff que hi ha posat sobre el coach, l'Eloi, hem posat el que havíem de posar i entre tots he pogut tirar aquesta. Estàvem molt malament anímicament, era un equip que estava fet per estar de mitja taula per món i ens hem vist a baix per totes les circumstàncies que ha passat durant l'any i la veritat és que ens ha costat recuperar aquest joc, que fins i tot hem sigut superiors als tercers i quarts de la Lliga, guanyant molt bé i en claretat. Sí. L'equip està molt bé.